Estimats descamisats, aquest és un dia de moltes emocions per mi. Amb tota la meva ànima he desitjat estar amb vosaltres i amb Perón. L'actriu del Teatre Nacional d'Atenes, Montse Brossa, podria ser Eva Perón en el discurs que va pronunciar des del balcó de la Plaza de Mayo de Buenos Aires el 17 d'octubre de 1951 per commemorar el Dia de la Lleialtat. Aquest, de fet, serà un dels nou textos de polítics i activistes socials que s'interpretaran divendres al desè sopar literari, que enguany es titula Referents. Després de cada intervenció hi haurà un tema musical relacionat amb el discurs previ. Aquest joc per què ens servirà? Doncs ens servirà per reviure el discurs de Pau Casals a l'ONU, el discurs d'Indira Gandhi a les nacions no adscrites en els tractats nuclears, o el discurs de Greta Thunberg o el de Martin Luther King. I això ho acompanyem de cançons que formen part de la història de les millors cançons del segle XX d'aquest país, no? D'aquest país o del món, gairebé podríem dir. Temes com My Way de Frank Sinatra, pare de Joan Manuel Serrat, o No llores por mi Argentina del musical Evita, acompanyaran els textos que llegiran els actors del Teatre Nacional d'Atenes. El TNT dirigeix un any més la part literària de la trobada, a la que han tornat a convidar a una sèrie de músics del poble. Abans d'aquest muntatge, la trobada, que torna a la biblioteca, haurà repartit els premis del 14è Certamen Literari de Relat Breu al Jardí de l'Equipament de la Sagrera.